El dilluns comença el període de votacions de l'Ontinyent Participa d'enguany per a que la ciutadania trie 3 dels 11 projectes que s'han aprovat pel Consell de Ciutat. Uns projectes que, com en el cas de la remodelació dels vestuaris del poliesportiu, s'executen el més aviat possible. En este cas, gràcies a una ajuda de Diputació de 217.500 euros, aquestes instal·lacions estaran condicionades en 5 mesos. Aquesta obra, els vestuaris, van ser una inversió escollida per els ciutadans i ciutadanes, però l'Ontinyent Participa sols els va donar per a fer una primera fase, que eren els vestuaris de dones, i evidentment, com no podia ser d'altra forma, teníem que pelear d'alguna forma l'Ajuntament per poder fer aquests vestuaris d'homes, que ara més que mai se notava aquesta diferència entre uns i altres. Hem de tindre en compte que aquests vestuaris, des de fa dècades, no?, que se feren en el seu dia i que actualment no respectaven ni siquiera normatives i que eren molt, molt vells. Per això la seva rehabilitació és tan important, perquè s'ha adaptat, especialment també s'ha adaptat a persones amb discapacitats en els que no podien comptar amb les seves dutxes, no? És una rehabilitació integral que va suposar quasi 218.000 euros, però que en la contractació hem pogut també obtindre unes millores del voltant de 100.000 euros i que anem a aprofitar per a poder pavimentar tota aquesta parcel·la, els diferents carrers que donen accés a les diferents pistes que tenim, que ens donarà també aquesta millora al propi poliesportiu, i també millorarem una habitacioneta per a la farmaciola d'aquest polideportiu. Un projecte més que també respon a lo que va ser, diguem, la paraula de la gent d'Ontinyent a través d'Ontinyent Participa, perquè en el seu moment sabeu que els vestuaris del poliesportiu van ser una de les propostes que va elegir la gent. Primer es va fer el vestuari de dones i ara va fer-se ja el vestuari d'homes. I això és una realitat, el fet de que el que la gent vota a través d'Ontinyent Participa acaba siguent una realitat. Fa pràcticament 40 anys que no s'actuava als vestidors, ni tampoc a l'entorn del poliesportiu, i el que volem és, a través d'aquesta obra, per una banda, demostrar que l'Ajuntament d'Ontinyent complix amb la seva paraula, que quan agarra un compromís amb els veïns i veïnes, que quan la gent vota i decideix a què vol que destinem els diners municipals per millorar la seva qualitat de vida, ho convertim en realitat. L'empresa Aglomerados Serranos és l'encarregada de fer realitat una obra que millorarà ostensiblement les instal·lacions d'un poliesportiu molt emprat per la ciutadania i que per este mateix motiu va ser un dels més votats en l'anterior edició del programa Ontinyent Participa. Ara cal que la ciutadania trie 3 dels 11 projectes presentats per enguany i per aquest motiu el dilluns començarà el període de votacions, tant físicament als centres habilitats com per internet a la web ontinyentparticipa.es. Del dilluns al divendres, de l'1 al 5 de febrer, els veïns i veïnes d'Ontinyent majors de 16 anys poden votar acudint a diferents dependències municipals, a l'Ajuntament, al Teatre Txegaray, a l'Agència de Lectura Sant Rafel, a la Biblioteca de Sant Josep, al Centre Integral de Majors de Sant Rafel, a l'EPA Sant Carles, i poden votar presencialment o poden votar a través d'internet, de la pàgina web de l'Ajuntament i de la pàgina web ontinyentparticipa.es, simplement introduint el seu DNI. L'Ajuntament d'Ontinyent, a la setmana que ve, doncs estarem en presència a través d'agents dinamitzadors en el carrer, que aniran identificats en un xaleco d'Ontinyent Participa, per explicar a la gent, als vianants, a les persones que estaran en parcs, en una societat, en la universitat, en els instituts, per tal d'explicar-los en què consisteix Ontinyent Participa i per tal també de facilitar-los el seu vot, portant paperetes per tal que puguen emplenar el seu vot. I per tant, el que volem a través de l'Ajuntament és que tinga la màxima participació possible i que la gent decidisca en aquest exemple de democràcia participativa quines són les inversions que volen que es facin. S'espera que les obres que es voten la setmana que ve es puguen executar íntegrament este any. Per al nostre poble. Votar per a què? Per a decidir en quines millores invertir 425.000 euros de pressupost. Què es votarà? De les 11 propostes presentades pels ciutadans, se'n votaran 3. Quan es podrà votar? De l'1 al 5 de febrer. On es pot votar? A l'Ajuntament? A la Biblioteca de Sant Josep? A l'Agència de Lectura de Sant Rafel? A l'EPA de Sant Carles? Al Teatre Txegaray? Al Centre Cívic El Llombo? O, si prefereixes, per internet. Entre tots, decidim la ciutat que volem. Més informació en www.ontinyentparticipa.es. Govern d'Ontinyent.